És un plaer donar-vos la benvinguda al degà Guim Costa i jo, Sandra Bistrati, com a presidenta de l'Embarcació. Doncs és un orgull estar aquí en aquest nou espai que estem quasi doncs, estrenant-lo amb aquesta presentació especial que és el projecte de RCR per l'estació de Sants de Barcelona. I jo, bàsicament, doncs, vull agrair a tots els que heu fet l'esforç, no? Des de la pròpia administració, l'Ajuntament, des de DIF, no? I sobretot l'equip d'arquitectes, que al final heu aconseguit trobar un projecte, no? De consens davant d'un punt de partida molt complex, no? Però que aquesta és la feina, no? Dels arquitectes, precisament, de ser capaços com l'arquitectura és capaç de trobar resposta a tot. Jo avui l'acte l'estructurarem amb una primera part que faré jo com a benvinguda. A continuació, Xavi Matilla, arquitecte en cap de l'Ajuntament de Barcelona, farà també una presentació. A continuació, l'equip de guanyador del concurs que es va realitzar, RCR Arquitectes, Carme Pigem, Ramon Vilalta i bueno, Rafael Aranda, que no pot estar avui amb nosaltres, també, i Estel Ortega i Noelia Valdallo faran l'explicació. Però també vull nombrar l'equip de l'enginyeria Sener, Manel Bermudo i Viviana Carcelero, que també heu estat importants, no?, amb aquest projecte. I una mica com a exemple, no?, de treball, no?, entre arquitectes, enginyeria, no?, que al final fa que surti un bon projecte. Acabarem l'acte amb la intervenció de l'Ole Eva Monde, Marcha Malo, subdirectora d'Arquitectura d'Estacions de DIF. Gràcies per venir i gràcies per deixar-nos fer aquesta presentació. De fet, només vull comentar-vos, com a breu introducció, que aquest camí una mica des del Col·legi d'Arquitectes, el 5 de març del 2021, vam coordinar una taula rodona amb la que donava inici a un procés participatiu intens que s'ha realitzat i que precisament crec que hi ha el valor, no?, també d'aquesta complexitat d'haver escoltat moltes veus, no? En aquesta taula rodona que vam liderar des del Col·legi d'Arquitectes, que no puc més que destacar que ha tingut 1.600 visualitzacions, que no deixa de ser doncs, com l'estació, no? És un projecte que ens atreu a tots i que tots volem que, evidentment, millori. En aquest marc, doncs, evidentment, van participar tots els que ara he esmentat, però també vam tenir una presentació de David Viaplana, arquitecte, que vetlla una mica, que ens acompanya. El David està per aquí. David, on estàs? Que estava fa un moment. Una mica amb la voluntat de també posar en valor a la plaça dels Països Catalans. I aquí també Antoni Vilanova, president de l'ADIPA, que és l'agrupació de defensa del patrimoni, i que d'alguna manera, tant des de l'ADIPA com arquitectes, no, també estem fent una feina important, amb una feina d'inventaris que estem fent amb l'Ajuntament de Barcelona, que és identificar el patrimoni modern, també és patrimoni. I en especial aquest inventari també està identificant com a novetat l'espai públic. L'espai públic és molt fràgil, quasi més fins i tot que els edificis, i crec que és important, no?, que aquest inventari, evidentment, la plaça dels Països Catalans és un referent, no?, en el seu moment, no?, d'una aposta valenta cap a l'espai públic i que cal vetllar. Com a Fila Zero és una taula que vam fer coordinadament amb el Col·legi de Camins, Canals i Ports, que ens van acompanyar el Jordi Julià i Andreu Oliet. També ens va acompanyar Carles Casamor com a arquitecte de l'Ajuntament, que ha vist la transformació de l'espai públic al llarg de molts anys i que també ens aportava una mica la seva visió. També Josep Maria Montaner, catedràtic de l'Escola d'Arquitectura de Barcelona, Marta Bordes, que ens, com a arquitecte experta en àmbit d'accessibilitat, Lara Pérez Porro, com a arquitecta que treballa amb el Wayfinding, també ens aportava la seva mirada. Sílvia Sassó, també, com ens parlava, no?, doncs, com a arquitecte experta en el món de l'educació, de la pedagogia, i no com el concepte de ciutat jugable, no?, que és un concepte que també és important, doncs, aparegui amb tota aquesta transformació. I Ricard Fericla, com a arquitecte, coordinador dels arquitectes de Sants Montjuïc,
enricar una mica la mirada que des del grup d'arquitectes, que com sabeu el Col·legi d'Arquitectes, en especial la demarcació de Barcelona, estem organitzats en grups a nivells territorials, tot i que evidentment l'estació és un projecte, jo crec, de país, però sí que aquesta mirada a vegades de la proximitat, no, una mica el que nosaltres batllem és que, més enllà del que avui s'explicarà, crec que hi ha un repte important, no, de com aquesta estació fa ciutat, no, com evoluciona l'Avinguda Roma, com aconseguim que Creu Coberta, que és l'eix comercial més llarg d'Europa, que està a 5 minuts de l'estació, també es beneficia, no, d'aquests 14 milions de persones. No sé si ho dic bé, perquè quan són xifres tan grans són 50 milions de persones. Vull dir, impactant, no? Vull dir que aquesta, al final, l'estació és una de les portes importants a Barcelona, no? I creiem també que el comerç també no deixa de ser una cara important i interessant de la ciutat, no? I que aquest comerç de proximitat que està estructurat en aquest eix que està molt a prop, també podem intentar, no, generar una transformació, petits ajustos en l'espai públic que permetin que aquesta distància, que és molt curta, però a vegades és una distància mental molt gran, no, la puguem trencar. Doncs, bàsicament, doncs, després d'aquest acte que va tenir molta importància, doncs, el 16 de setembre va haver un acte important de presentació institucional del projecte, en el qual, doncs, evidentment, ens va acompanyar l'alcaldessa de l'Ajuntament de Barcelona, Ada Colau, Raquel Sánchez, ministra de Transports, Mobilitat i Agenda Urbana, també Maria Lluïsa Domínguez, presidenta de DIF, i també ens van acompanyar Lucía Reina, representant de Sants Establiments Units, i Josep Maria Domingo, representant del Centre Social de Sants. I jo vull destacar, tant la Lucía com el Josep Maria van dir unes paraules molt importants, que és: aquest projecte ens ha seduït. I crec que això és molt important, no? Perquè crec que com l'arquitectura d'aquests grans mestres ha aconseguit que la complexitat de demandes, a vegades fins i tot oposades, que entre tot tothom té, no? com heu aconseguit seduir-los, no? I crec que això també és important, doncs, dir-ho aquí com a felicitació d'aquesta primera fase de projecte que arrenca molt, amb molta força i molt bé. I només per acabar, jo sí que vull reconèixer, doncs, a l'equip d'RCR tot el reconeixement. Evidentment, només breument citar-vos algunes fites importants, no? Són Premi Nacional de Cultura en Arquitectura de la Generalitat de Catalunya el 2005, Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya el 2018, membres étrangers de l'Académie d'Architecture Française el 2019, Medalla d'Or de l'Académie d'Architecture Française, professors de projectes arquitectònics, paisatgisme al Vallès i a Barcelona, ara fa uns anys, i sobretot el més important, el Prisker. El Prisker el 2017, que situa gràcies a RCR, situa l'arquitectura catalana al món. I crec que aquest reconeixement, em permetreu que us llegeixi les dues frases, no?, que el jurat del Prisker, el Prisker és el Premi Nobel, no?, de l'arquitectura, quines són les paraules, no?, que reconeixia amb la gran tasca d'aquest equip RCR. Doncs, el jurat ha seleccionat a tres arquitectes que han treballat en col·laboració durant gairebé 3 dècades. Han tingut un impacte en la disciplina que va molt més enllà de la seva àrea immediata. Les seves obres abasten des de l'espai públic i privat fins a llocs culturals, institucions educatives, i la seva capacitat per relacionar intensament l'entorn específic de cada lloc és un testimoniatge del seu procés i la seva profunda integritat. Originaris d'Olot, el seu treball demostra un compromís indiscutible amb el lloc i la seva narrativa per crear espais que estan en discurs amb els seus respectius contextos, en harmonitzar la materialitat amb la transparència. Aranda, Pigem i Vilalta busquen connexions entre l'exterior i l'interior, donant com a resultat una arquitectura emocional i experiencial. Felicitats, perquè crec que aquestes poques paraules intenten resumir algú que és difícil, no? Que és la riquesa, no?, de la vostra trajectòria professional, i que està en un moment encara, evidentment, de seguir-nos seduint, com és el cas del projecte de l'estació de Sants i tots els seus entorns. I no puc, per acabar, doncs, recordar que el 2026 serem capital mundial de l'arquitectura. Això ens posa una fita i un rellotge. El 2026 hem de poder explicar al món que aquesta estació és un referent. Si volem fer una aposta per la mobilitat més
perda, no? D'alguna manera el transport públic agafa un protagonisme essencial i crec que aquí doncs, el que volem una mica per acabar com a repte, no? El que com a col·legi d'arquitectes sabem que estem en molt bones mans com a equips d'arquitectes, però que sí que demanem a totes les administracions, Ajuntament i ADIF, és que el que avui s'explica és un projecte, un avantprojecte d'un espai molt gran, en el qual hi ha una primera fase, que és l'adequació de l'estació i el que seria l'entorn més immediat de la plaça dels Països Catalans, que com veureu ja hi ha hagut una ampliació, que això ho celebrem, no? De que s'ha agafat un àmbit una miqueta més gran, però que la plaça dels Països Catalans representa el 10% d'aquests entorns que s'han agafat com a estratègia de transformació, que això és molt important, no? Que l'estació necessita, no? Fer tot aquest entorn amable. I sabem que aquest repte doncs, requereix el consens un cop més, no? De DIF i l'Ajuntament i de totes les institucions perquè aquesta transformació d'aquest 90% d'espai que ara està en fase d'avantprojecte, nosaltres el que us demanem, no? És que aviat comenci a licitar-se evidentment el bàsic, l'executiu i les obres perquè el màxim de transformació d'aquest projecte que avui es presenti el puguem tenir construït el 2026. Moltes gràcies. Endavant. Passo la paraula al Xavi Matilla. Bon dia, gràcies en primer lloc al Col·legi per la proposta de realitzar aquest acte avui del que és, sens dubte, un dels projectes segurament més importants i més estratègics en aquests moments de la ciutat de Barcelona. No em voldria extendre gaire, però sí que al voltant d'aquesta idea sí que voldria traslladar-vos algunes qüestions que em semblen importants. La sessió es titula l'estació de Sants, però això ho hem comentat sovint, no estem davant de només el projecte d'una estació, estem davant d'un projecte urbà. I això canvia la perspectiva del que ha estat fins ara l'estació de Sants a la ciutat de Barcelona. Això vol dir que s'acaben actuacions parcials i puntuals en funció de necessitats comprensibles, no? per part de DIF o de la necessitat de l'estació i passem a disposar d'un projecte amb visió de futur que ens permeti actuar a curt plaç i, per tant, atendre aquestes necessitats, però pensant en el que ha de ser l'estació no avui dia, sinó amb l'estació del futur. Em sembla que aquesta és una idea important. La segona és que aquí posem fi a un greuge històric molt important també a la ciutat de Barcelona. Segurament un dels reptes més importants en aquests moments a la ciutat és com aconseguim conciliar l'escala global, que per sort tenen les nostres ciutats, amb l'escala humana. I segurament aquest projecte, aquest és una virtut i un dels exercicis més importants. Com aconseguim gestionar una estació de 50 milions de passatgers l'any amb uns barris que fins ara han estat separats, han estat segregats, que han patit l'abandonament de molts dels espais del seu entorn i, per tant, l'estació passa a ser un àmbit de connexió, de continuïtat funcional, física, agradable entre els diferents barris sense perdre aquesta voluntat de ser un espai emblemàtic, un espai de referència com ha de ser una estació. La tercera és que és un projecte que encaixa perfectament, ja que hi ha hagut un treball, després incidiré més conjunt, molt important, amb el model urbà que s'està aplicant en aquests moments a la ciutat de Barcelona. Per tant, és un projecte que en primera instància planteja una nova lògica del que ha de ser la mobilitat d'una gran estació i com passem d'un binomi tren-automòbil a un binomi tren més transport públic, per tant, més metro, més autobús i més bicicleta. I aquest és un canvi de paradigma també molt important, no només d'aquesta estació, sinó de l'estació de la Sagrera, que vindrà després, en la qual també hi estem treballant. És un projecte que dona continuïtat des d'un punt de vista de la visió ambiental de la ciutat, dels corredors verds, dels eixos verds que arribaran a Superilla, a l'Eixample, de la transformació futura de l'Avinguda Roma, no? I com, diguéssim, des del verd i de la millora de la qualitat ambiental, també l'estació fa una aportació absolutament important. I finalment, és un projecte que aporta aquesta condició d'escala humana. I ho veurem, sobretot, i aquí sí que crec que mereix una menció especial i ho explicareu molt millor vosaltres, el projecte de plaça Països Catalans, que no és només la restitució del projecte original, que sí, sinó també la incorporació, gràcies a la reformulació de la mobilitat, de nous espais que permetin que els entorns de l'estació també s'entenguin com uns espais vinculats a la vida quotidiana, a la vida dels barris, per tant, a la gent que hi viu cada dia i no només està de pas. I acabo, això si ha estat possible, abans ho deia, ha sigut per un treball conjunt, intens, també diria que molt enriquidor per part d'ADIF i tots els seus equips tècnics, per part també dels equips tècnics de l'Ajuntament i de Barcelona Regional i com no per part dels equips redactors, tant CENER com RCR, que crec que ara us passo la paraula i podreu explicar molt millor el projecte. I CECOR, perdó. CENER, CECOR i RCR. Jo crec que el principal objectiu, i això entre els equips ho hem comentat sovint, és que l'estació deixi de ser només un espai funcional i que passi a ser un espai emblemàtic, model
d'un funcionament de ciutat actualitzat, modern, que posa el transport públic i la qualitat dels espais vinculats al transport públic com una de les seves prioritats. Per tant, endavant amb l'explicació. Gràcies. Bé, oh sí, bé, bon dia a tothom. Pensem que avui ens trobem en una situació, aquí ara, ara mateix, que la podríem anomenar tan corrent com excepcional. Per què és corrent? Perquè és complexa. I el món d'avui és molt i molt complexa i els projectes d'arquitectura cada vegada ho són més. No? Estem vivint una complexitat molt gran i cada vegada es fa difícil de manejar. Però és excepcional perquè precisament estem tots aquí, tots els ingredients d'aquesta complexitat. No? I pensem que això no sempre es dona i és com molt d'agrair, no?, que estiguem avui aquí amb Adif, no?, que és el promotor, no?, al final de tot aquest projecte, de tota aquesta història, no?, amb la Lola Baemonde, que és la subdirectora d'Arquitectura i Estacions, i també amb l'Òscar Trujillano. Després, que és un projecte que, clar, que com diem, és estació i ciutat, no? Xavi, que deies abans, Barcelona-Sants és estació i ciutat, doncs que hi ha la ciutat, no? Estàs tu, com a arquitecte en cap, representant la ciutat, també gent dels serveis tècnics, no? La Maïta, que està per allà amagada, i l'equip redactor, no? Un equip redactor que està format per una UTE, no? Una UTE que hi ha CENER, que és l'enginyeria i que durant molts dies ha estat un interlocutor molt, molt clar, el Manel Bermudo, que també s'ha acostat cap aquí, tot i que ara no hi és, amb la Viviana Carcelero, que és qui ens acompanya ara, i també amb estructures, fer cor, diguem, perquè aquí, encara que no ho sembli, diguem, les estructures són molt importants i molt complexes. I nosaltres, que som RCR, som Rafael, Carme i Ramon, però Rafael no hi és, però és que som més gent, més persones que estem treballant en el projecte, i que hi ha la Noelia Valdayo i l'Estela Ortega, que elles són part molt important en tota la redacció d'aquest projecte. No? Volíem fer una, fins i tot ens havíem plantejat fer una presentació molt coral entre tots, però després quan vam veure l'escaleta i vam veure que el temps era com una mica reduït, vam pensar que potser era millor que portés el fil conductor jo, i que doncs, quan vegin que descuido de coses o volen puntualitzar coses, doncs intervindran en qualsevol moment. També el que volíem dir, diem, dintre d'aquesta complexitat del moment i del projecte, és que el propi encàrrec en si ja era i és molt complexa, no? Perquè és un encàrrec que a la vegada parla d'un avantprojecte global d'estació, però no només avantprojecte global d'estació, sinó també avantprojecte global d'entorns, de ciutat. Per tant, és un avantprojecte ja per si, diguem, complexa, perquè és estació i ciutat, i d'altra banda, en aquest mateix encàrrec hi ha redactar al mateix moment la primera fase d'aquest avantprojecte, una fase 1, que entre nosaltres sempre parlem del projecte constructiu, però diguem, és la fase 1, és una primera fase, una primera pedra d'aquest avantprojecte global de l'estació, i fer realment el projecte executiu de la remodelació o la rehabilitació de la plaça dels Països Catalans. I en el procés se'ns hi ha afegit i entorns en aquesta plaça, perquè vam veure que la plaça no es podia quedar limitada en ella mateixa, sinó que necessitava una mica més de coixí per fer-se. Per tant, ja de per si partim també o no, o parlem també d'un encàrrec que ja és complex en ell mateix, no? Perquè és avantprojecte, insisteixo, global, d'estació i entorns, i al mateix temps fer l'executiu d'una primera fase, sobretot vinculada a la sala d'embarcament d'alta velocitat i la plaça dels Països Catalans. I bé, i pensar doncs que sobretot també amb la part de la ciutat, jo crec que Barcelona té aquest compromís
d'alguna manera, d'aquest acord de París del 2015, no? Aquesta, com una mica fer un canvi molt important en la mobilitat de la ciutat, i a més on també el tema de la participació ciutadana s'ha convertit en un procediment primordial i irrenunciable, no? Vull dir que quan parlem de ciutat no parlem també només de dos agents, sinó que parlem a la vegada de molts més agents, no? Amb la qual està fent un projecte molt i molt complex. Vull dir, ens agradaria una mica transmetre aquesta complexitat perquè, bueno, perquè és la realitat, perquè també és el que cada dia ens anem trobant tots cada vegada més i més, i que aquest projecte entenem que ho és especialment, i després també amb un horitzó de temps, no? per vincular-se a temes econòmics que, bueno, que també juguen una part més en aquesta equació. I per descomptat, és que no em volia deixar res a la introducció, eh? Ara ja deixo el paper, i també sobretot sapiguer que per molt complexa i per molt que treballem, no som més que un pas més al llarg d'aquesta història. Vull dir, tampoc ens podem creure que farem l'estació de Sants per a sempre, no? Sinó que la veiem allà el 1855, com estava al començament de la guerra, el 1936, com estava el 1979, al començament de la democràcia, ja en la seva situació actual, i com estava en el 1992 a la Barcelona Olímpica. I ara nosaltres presentem 30 anys més tard un somni, en el 22, d'un gran avantprojecte global d'estació i entorns, i que s'anirà veient a poc, i que entenem que nosaltres posem una petjada més, però és un devenir que no para, no? És aquesta continuïtat en el temps. Clar, quin era el programa de necessitats d'aquesta estació? Doncs d'una banda hi havia un increment de passatgers de l'ordre del 25%, amb un horitzó 2030, amb Sagrera en funcionament, que passa doncs de 46 milions de passatgers a 58 milions. Jo trobo, a mi m'esgarrifa, no?, quan sento o quan llegeixo 150.000 passatgers al dia, no? 190.000 passatgers al dia, 200.000 passatgers cada dia. És que és molt, perquè nosaltres que venim d'Olot som una ciutat de 35.000, 40.000 habitants. És que, no?, quants cops hem de passar tot Olot per l'estació per arribar-la a omplir, no? Vull dir, és, no sé, és com un número que dius, realment hi passa molta gent, no? Vull dir que és impactant, no?, i la presència de tot aquest viatger. I després, una edificabilitat, actualment hi ha aquests 45.000 metres quadrats edificats, i hi havia un horitzó d'edificabilitat disponible a partir d'un planejament aprovat en el 2005, que d'alguna manera el fa créixer dues vegades més, no? Diguem, passa de 45.000 a 135.000, o sigui, se n'hi afegeixen 90.000. Poca broma, no? També, diguem, perquè, home, d'aquests 45, afegir-n'hi no 45.000 més, sinó 45 i 45, 90 fins als 135, són molts metres. Per tant, però aquesta és la base, diguem, aquesta és la necessitat, aquest és l'encàrrec, no? Sobre l'encàrrec tenim acollir a tots aquests viatgers i acollir tota aquesta edificabilitat. I només allò, perquè sempre ens ha agradat de recordar-ho, de dir, escolta, que aquí nosaltres tenim només com 6 hectàrees per tots aquests milions de passatgers, i l'aeroport, per si fa una fa els mateixos, no ben bé, en tenen quasi bé 1.000, no? De dir, home, ojo al dato, no? De dir, aquesta cosa és com important de veure què passa, i també torna a parlar una vegada més de la complexitat i de com hem de trobar equilibris, no?, entre totes les bandes. Quan vam començar, l'Ajuntament va venir amb les seves estratègies generals, què era per ells important, l'estructura urbana, la relació amb l'entorn, els usos, amb l'edificabilitat, l'arquitectura, el model d'estació, quant d'important era per ells el seu model de ciutat, perquè quan es parlava l'avantprojecte dels entorns deien en el nou model de ciutat de Barcelona, vull dir, era una cosa que era com molt important i molt evident, i aquest model, no? Llavors una mica es va recollir, i Adif va dir, molt bé, anem a fer nosaltres la nostra declaració d'intencions d'aquesta estació. Diguem, Barcelona ens està explicant les seves estratègies, per a Adif què és important? El model social, diguem, el viatger o l'experiència del viatger en primer lloc, no? Volem que l'experiència del viatger a l'estació sigui molt bona. Evidentment, el model urbà, ens apuntem, que hi sigui un espai públic continu, amb una volumetria, una identitat clares, no? Com aquest element
de comunicació, de transport, de mobilitat. Realment, històricament, les societats i les civilitzacions han avançat amb l'intercanvi, no? Sempre s'ha avançat amb l'intercanvi, i aquest intercanvi ha vingut amb la mobilitat, amb el transport. Diguem, venien amb vaixells des de Grècia i, no sé, i ara anem amb tren a d'altres llocs, no? Vull dir, la importància d'aquest fet també, no? El model mediambiental, diguem, avui, per descomptat, hem de tenir presents, buscar amb la tecnologia i amb el tema energètic, intentar ser el màxim de sostenibles possibles, i també el model econòmic, no? Com els usos ferroviaris, recolzats amb usos no ferroviaris, han de donar una mica l'equilibri econòmic de tota l'operació. Amb el qual, una mica amb aquests quatre grans eixos vertebradors, perdó, es va dir que s'arribava, doncs, això, a un nou model d'estació. I per l'Ajuntament, doncs, a la seva banda, el que dèiem, què passa amb l'Ajuntament? Doncs l'Ajuntament té aquesta voluntat d'incorporar la ciutadania i, per tant, fer un procés participatiu important, de debò, no? Diem, amb dues fases, amb moltes entitats. Aquesta, perdoneu, però aquest mando no té làser, no puc ensenyar, però en el mig, aquesta que diu Plaça, Països i Entorns, és el que abans parlava la Sandra, de que és la sessió que es va fer de participació en aquesta casa, no? Parlant precisament de la Plaça dels Països Catalans. I al final, tot i haver-hi moltes sessions, diguem, la preocupació molt de la gent, es podia dir que es volia un espai amable, no? Verto, ombrívol, molt d'integració, amb continuïtats urbanes, connexions, que hi haguessin porositats, un espai segur, no? Que fos fàcil accedir, i per tothom, en temes de gènere, d'edats, i molt important quins usos també dels espais, que hi haguessin espais més de cultura, esports, amb jocs infantils, i valorar també els espais, no? La Plaça dels Països, quin valor té aquesta plaça, el comerç de barri, la convivència, no? Vull dir, al final, hi van haver moltes sessions, però al final dius, és prou sintetitzar bastant bé, no? Diem, s'entén bastant bé el que la ciutadania demana o espera. I bé, això és l'estat actual, ple de vialitats, d'abandons, de traça. Aquesta és la situació que ara ens trobem, no? Tant a nivell, com diem, de vestíbul, com a nivell de coberta, no? Una estació rodejada, envoltada realment de vial. Tot aquest gris o marró, no sé, no? És tota aquesta vialitat que envolta l'estació i que fa difícil la penetració per al vianant, no? Que fa que quedi com una estació com aïllada, com que no forma part de la ciutat, no? I per tant, diguem, sota aquest sentit, ho vam tenir fàcil, no? Diguem, anem dient que tot és difícil, però crec que ho vam tenir fàcil, com que estava com tan tancat i tan malament, diguem, el que vam proposar, i era el que es veia realment en aquest esbós inicial que ens ha acompanyat i que tornarem a veure, va ser dir, no, aquesta estació l'hem d'obrir, anem a obrir-la en els seus dos eixos. Longitudinalment, diguem, de Països Catalans a Peiró, i transversalment, des de l'Espanya industrial cap al nord, cap a Viriat. I una vegada vam establir aquesta creu, no? Aquesta, anem a trencar l'estació, anem-la a obrir, diguem, això es va posar com tot bé, no? Diguem, una vegada vam obrir amb la creu, es van quedar els paquets de programa com col·locats al seu lloc, i a l'entorn tot aquest fus, no? Tot aquest fus que es va intentar que fos el màxim de verd, integrant Espanya industrial i fent per la part del nord, allà on precisament no hi ha subsol, perquè aquí a tot arreu, com que punxes i trobes vies i això és molt complicat, allà on precisament no hi ha res al subsol, poder plantar arbres de debò, exacte, arbres de debò, no? I que això ens pogués donar el que ens ha agradat dir, aquest bosc de Viriat o aquesta zona verda. Vull dir que aquí, perdona, sí, clar, i amb tota aquesta aportació de la ciutat, de dir, anem a canviar la vialitat, superimportant, diguem, què s'ha fet? S'ha tret tota la vialitat del nord, s'ha tret tota la vialitat del nord, amb la qual cosa això ha fet que realment aquesta estació pugui obrir-se i acompanyar-se d'espai públic, doncs, per tota la part del nord, i deixant només la vialitat de servei amb un vial amb quatre carrils, dos per sentit, en el costat mar.
clar, diguem, el fet d'haver tret aquesta vialitat, el fet d'haver enganxat Peiró a l'estació i Plaça de Països Catalans a l'estació, el fet de treure-li tot aquest efecte rotonda, això fa que és clar que l'espai sigui substancialment o radicalment diferent, no? Però tot i així, dèiem, bueno, en tenim prou o no en tenim prou? Tenim prou espai per tots aquests viatgers i per la ciutat? En fem prou? I ens vam creure que no, i donat que hi tenim precisament, si tots recordeu, la coberta actual de l'estació que té doncs, l'Hotel Barceló a sobre, no? I té l'accés a l'Hotel Barceló, va ser de dir, no, doncs aquesta planta ciutat que des de l'Ajuntament se'ns demanava, no?, que fos verda, va ser dir, doncs el que anem a fer d'aquesta planta és que sigui una planta més de ciutat. Llavors, diguem, amb rampes que ens venen des del costat... Una llàstima no poder sí, separar. És una llàstima no tenir el puntero, no? Perquè és que dit costa una mica més, no? Diguem, amb rampes que poden venir per des de l'Espanya industrial, o rampes que ens poden pujar per Peiró, o aquesta que ens puja per sobre l'accés del metro, que ens ve des de la part nord, o aquesta que ens ve des del nord, o aquesta que podríem entendre que ens ve més des de la plaça, estem fent com uns carrers, aquí estem fent ciutat en aquest nivell 1, estem fent ciutat, i per tant, diguem, aquest Hotel Barceló que està allà dalt, diguem, ara passaria a estar en una cota ciutat, el que passa que aquesta cota ciutat no està a la cota 0, sinó que està a la cota 1. Per tant, estem guanyant un nivell de ciutat a la planta 1, i per això nosaltres entenem que és un fet com important, no? El fet d'incorporar aquesta planta com a nivell de ciutat, i a més també per l'estació, diguem que aquí, i ho veurem més endavant, aquí que hi ha situada la sala d'embarcament d'alta velocitat, doncs des d'aquest nivell també podrem entrar. O sigui, nosaltres podrem tenir la sala d'embarcament tant a la cota de baix de ciutat com en aquesta ciutat, no? I aquí ja és com la coberta, no? Després hi ha com un nivell per sobre, i després hi ha aquesta coberta que se situa en el nivell del sòcol de l'Hotel Barceló actual, val? I per sobre d'ella emergeixen uns petits volums, i el que ens agradava molt sobretot era de que aquesta coberta tenia aquests lluernaris, no?, que recordaven les vies, no? Nosaltres aquest record de les vies, o sigui que no ens oblidem que això és una estació i que per aquí sota passen trens, ens semblava també que era un fet important, no? No ens n'hem d'oblidar que estem a la casa del tren. A banda que és una estratègia que porta finalment, no?, aire i llum natural a l'interior de l'estació, malgrat el creixement, això és molt important. Això és molt important. I després l'altra cosa que també per mi és molt important és que una estació com la de Sants, que és una estació molt important, és una estació passant. Correcte. I això és una cosa que jo també la trobo interessant de remarcar, perquè moltes vegades aquestes grans estacions són estacions finals de terme, no? I hi ha molt com el darrere, on li arriba com tota la motxilla de totes les vies i s'acaba amb l'estació que té la façana a la ciutat, i en canvi aquesta no. Com que és passant, tenim façana a un cantó i a l'altre, diguem, no tenim un darrere i un davant, volíem que tot fos davant, no? I això també ha estat una preocupació important, no?, de dir, incorporar no només Països Catalans, sinó també incorporar Peiró. Bueno, aquí hi ha tot el reguitzell de plantes des de dalt baixant cap a baix. Jo crec que potser no val la pena que ens entretinguem molt. Potser en aquesta, que aquesta és aquesta planta 1 de la ciutat. Se'm sentiria bé sense micro? No. Sí. Que jo parlo molt baixet a mi, no, doncs. És una mica incòmodo, No m'agrada gaire. Perdoneu, Aquí està. Molt bé. Sí? Hola? Sí. No, jo voldria remarcar ara ja ben fet com a grans trets una mica l'ordre general. Diguem, l'actual estació, diguem, és aquest, fins aquí ens arriba. I llavors, diguem, la plaça dels Països Catalans arriba aquí. Nosaltres, en quant a l'encàrrec fonamental que teníem de constructiu, que era fer una ampliació
de l'alta velocitat i rodalies, el que ens ha semblat que ha estat interessant és que precisament aquesta ampliació avancés cap a la plaça dels Països Catalans, acotant millor l'espai que quedava o que queda actualment, diguem, entre la plaça dels Països Catalans i l'estació, que ara està amb, aquests, amb els vials actuals, però al ser, diguem, l'anul·lar els vials, nosaltres ens semblava que trobava un millor equilibri el que avancéssim amb les ampliacions, amb uns cossos molt lluminosos que estaran, quan estigui acabat, sota un gran porxo, però que actualment, diguem, seran absolutament translúcids i aporten d'alguna manera també il·luminació cap a l'interior, perquè una de les preocupacions més grans de l'edifici actual és que verdaderament és un edifici que espaialment i a nivell lumínic és realment com molt, diguem, molt trist, no? Llavors, d'alguna manera, aquestes peces quasi estan concebudes com a, quasi com a làmperes, que llavors, a més, amb els espais que generem a l'interior, que recullen la llum natural a través de les traces de les vies, realment ens sembla que transforma tot l'espai que tenim actualment. Però insisteixo en que aquest cossos, diguem, d'ampliació, ens sembla que juguen bastant bé amb la conservació de la plaça dels Països Catalans, perquè si no, potser hauria quedat un espai lliure molt gran en què nosaltres ens hauríem vist obligats a intervenir-hi com a espai públic. Nosaltres hem preferit poder conservar l'ànima, l'esperit que té la plaça dels Països Catalans. Sí que fem unes proteccions, diguem, verdes, que són el que realment, doncs, des de la sala d'embarcament... És que ara t'has baixat a la planta de baix. No? Sí, a la planta de baix tenim uns paquets verds, però fonamentalment no hem de generar, diguem, cap nou tipus d'espai nou que, per tant, pogués deslluir o interferir amb el que era l'esperit de la plaça dels Països Catalans. Per tant, diguem, això és una idea projectual que jo penso que al final, diguem, amb la voluntat de que aquesta plaça, doncs, es pugui conservar amb el seu esperit, que també nosaltres sempre diem una cosa de la plaça dels Països Catalans, realment el que s'hauria de mirar és poder-la protegir, perquè al final és un exemple d'un moment, diguem, realment molt especial, és una arquitectura que representa un moment en la història de l'arquitectura de Barcelona, però al final el que té és un premi FAT i un premi Ciutat de Barcelona, però a nivell patrimonial, diguem, no té encara cap protecció. Per tant, home, a nosaltres el que ens sembla és que l'esforç que ara hi ha per part d'ADIF i la voluntat també igualment de l'Ajuntament de que nosaltres puguem com rehabilitar aquesta plaça, conservant-la com a patrimoni, no tindrà un efecte, jo penso, continuador si al final no l'acabem protegint. No? Per tant, jo diria que això hauria de ser el motor que realment ens portés cap a que de manera col·lectiva, diguem, la protegíssim. Llavors, per també explicar de manera senzilla i curta, diguem, el que és la plaça, doncs realment hi ha una voluntat clara de mantenir-la, o sigui, amb el seu esperit, és dir, que d'alguna manera es tractaria de tornar-la a posar en la seva condició el més original possible, però alhora voldríem, diguem, totes aquelles deficiències que, a més, amb una societat com l'actual i la demanda d'avui amb una altra visió del que és l'espai públic, doncs es demanava, nosaltres, sobretot a la part de Viriat, que s'ha recuperat com a espai públic, d'alguna manera, diguem, moltes vegades hem parlat de que se li posa un pas per tu, no?, que d'alguna manera compensa totes aquelles necessitats que potser la planta, a la plaça avui, no pot oferir a les persones des del punt de vista de confortabilitat o de certs aspectes, i també perquè ens agradaria que com menys la manipulem, encara que siguin en petits elements, és una arquitectura que és molt fràgil amb ella mateixa, i per tant, diguem, tot això estarà al perímetre de la plaça. Aquesta és una mica la voluntat que tenim en aquest cantó.
idea que pensem que també juga molt bé llavors amb l'altra plaça de Peiró, perquè és absolutament ja diguem diferent, diguem, és una mirada potser doncs això avui més tova de terres, diguem, porosos, de sauló, de verd, diguem, molt més pensada per la gent del barri, o sigui, per el teixit que ens vincula a tota la zona de Sants, no? Que és un barri, diguem, amb molta activitat social, i per tant, diguem, aquí s'entén que aquesta plaça d'alguna manera serveix a l'estació, però també sobretot està vinculada al servei del barri i que sigui un espai flexible perquè hi pugui haver activitat. Per tant, ens trobaríem que l'estació estaria envoltada de dos espais, podríem dir diferents, un que representa un moment històric en què es va fer, que dona a la zona de l'Eixample i podríem dir que doncs és l'entrada a la ciutat de Barcelona, per tant tindria un punt més representatiu, i l'altra, doncs la que es vincula més amb aquest altre tipus de teixit absolutament diferent. Jo, perdona, però no sé si me sent. Sí. Clar, és que ells ho expliquen molt fàcil, no? I doncs tenim un resultat aquí que sembla un projecte senzill, no? Que crec que és una de les grans vàlues, perquè és exactament el contrari. Aleshores, voldria com posar accent en que de senzill res, diguem, no? I que, no? Mentre els escolto parlar i dic que fàcil, no? Però jo crec que és important, i que compartir, diguem, entre tots estem al Col·legi d'Arquitectes, de ressenyar quines són alguns d'aquests ingredients amb els que hem hagut de debatre, confrontar i trobar una solució que finalment sembla senzilla quan no ho és, no? Tenim en compte, no? Per assenyalar, tenim una caverna viària a sotes, o sigui, una afectació d'una llosa amb un sistema ferroviari en actiu i en transformació molt notable, no? O sigui, que és, de fet, el que ha accentuat o ha catapultat la iniciativa de DIP de posar això en marxa, no? Ara ja veiem que a part de Renfe hi ha Ouigo, hi ha no sé què, no? Vull dir, això és l'adaptació ferroviària a la nou grau de modalitat, però tenim la presència d'això, que no és només afectació en mobilitat, sinó a nivell d'estructura del que després ens repercuteix en tot el que ens trobem a dalt, no? Això d'una banda, després, un edifici que és de l'any 79, va acabar, diguem, no? Amb la qual les seves condicions d'actualització d'estructura, de sistemes de tal, està com està, diguem, no? No, ja és obvi, vull dir, jo crec que ja ho sabem, no? Després, la posterior presència de l'Hotel Barceló, vull dir, amb una configuració, un element molt de gran pes, diguem, identitari, i de fet és un dels factors amb els que també hem hagut de com de treballar i combatre, no? La identitat de la plaça de l'estació de Sants avui en dia és l'hotel, no? És algo que també, diguem, amb aquest conjunt havíem de revertir. I després, diguem, el trobar l'equilibri, i aquí el paper dels arquitectes i de la UTE, però ha estat molt important, i s'ha de dir, no? Perquè diguem, és algo com que almenys jo he descobert, de fer com aquest paper de gestor de negociació, trobar l'equilibri a través de la proposta, a través de l'arquitectura, entre els requeriments de DIF, diguem, ferroviaris, i les demandes i voluntats de l'Ajuntament amb un model de ciutat amb el que nosaltres hem sincronitzat des del principi, no? Amb la qual tot això que sembla aquí molt fàcil, Lluís, jo veia si poses la planta baixa, no? Amb aquestes traces tan sinuoses i tal, tot això ve donat de donar resposta a la suma i la comprensió de totes aquestes dificultats, vull dir, la mateixa sinuositat, no? Ve donada de la intervenció d'aquesta caverna viària, no és accidental, no és gratuït, i jo crec que aquí hi ha hagut dos estratègies de projecte que han sigut potentíssimes i, com diu la Carme, sempre ens han acompanyat des del principi, i per mi són realment com l'ànima que ha permès, com diguem, aglutinar el paraigües de tots aquests, de totes aquestes dificultats. Una és la definició dels eixos, no? Perquè, clar, aquests eixos van de fora a dintre, o sigui, continuen, no comencen ni acaben amb l'edifici, sinó que són de ciutat i d'estació,
no? Factor que ha fet, no? Que nosaltres ho dèiem també al principi, que era l'altre element que anava a dir, de l'estació és ciutat, volem que l'estació sigui ciutat i la ciutat sigui estació, no? Llavors aquest com vincle, aquesta connexió a través d'aquesta estratègia d'aquests eixos, que ho lliga tot a dins i a fora, no? Mm-hmm. Bueno, ho deixo no, aquí, però... Em sembla molt bé, Estel, perquè el que passa és que realment tenim poc temps, ja. Una mica, no?, per explicar una cosa que ens podria portar dies, dir, és d'una complexitat tremenda. Jo us diria també, només com una cunya, a veure, nosaltres ara ja devem portar 35 anys, 35 anys que estem treballant. Un projecte de la complexitat com aquest no l'havíem fet mai. És a dir, complexitat en tots els sentits, complexitat programàtica, projectual, complexitat d'un nou moment, d'uns nous ingredients, no? La participació ciutadana, diguem, d'equips de molta gent, diguem, no? Realment és tot un aprenentatge que jo penso que estem fent conjuntament. En aquest sentit, reunions per internet, tinc el sentiment, no? Que ens vam estrenar perquè el projecte el vam començar amb la pandèmia, sí. El començament de la pandèmia, el començar el maig del 2020, vull dir que... Llavors, jo diria que és un projecte que podríem tenir com una mica una referència de tot d'un projecte complex en el moment, complex perquè no estem avesats a treballar amb tantes mirades diferents, tanta diversitat de gent amb un mateix equip, des de l'Ajuntament, ADIF... És a dir, tot això és la capacitat d'intentar aglutinar i fer síntesis de la recollida de moltes coses. Llavors aquí jo també una idea fonamental que nosaltres solem dir sempre, l'arquitectura no es pot objectivar, és a dir, poder ara algú dirà, i sostenibilitat què tenim? Què tenim per qüestió de gènere? Què tenim per qüestió del nou espai públic, no més sociable, etc. Tot això ho hem intentat recollir, però penseu que al final l'arquitectura ha de tenir el que és essencial d'arquitectura. I en aquest cas comencem a incorporar aquesta cosa que és essencial de l'arquitectura, que és ella mateixa, tots aquests nous paràmetres que ens són nous i que per tant els hem d'anar incorporant, els hem d'anar introduint com en el seu moment vam introduir les barreres arquitectòniques, però sobretot no hem de perdre el nord de què és l'essència de l'arquitectura, perquè llavors el que ens trobem moltes vegades és que prenen molt pes molts d'aquests adjectius i en realitat no hi ha arquitectura. Jo abans comentava, he estat a París per als premis de l'Equerre d'Argent, que són els premis de França. He trobat molta confusió. Per què? Perquè hi ha projectes que es pensen que per fer prets de fang, perquè fan doncs, rajols, perquè posen, per la descarbonització, deixeu-m'ho dir així també, pues, llavors ja solucionen l'arquitectura. I l'arquitectura, l'essència de l'arquitectura no és això. Això són paràmetres nous del moment actual, de la societat actual, que nosaltres hem d'incorporar a poc en l'arquitectura. Això sí, però al tanto, perquè si no, llavors el que passa és que la perspectiva, en aquest cas, d'un any d'arquitectura francesa, et trobes amb una visió, diguem, d'una diversitat, d'una barreja, que estem en un moment molt delicat, no? Perquè el que passa és que... I amb un entusiasme, penseu, brutal, perquè hi va haver... Hem de reprendre el fil, eh? Perdona, no perdoneu. Res, però... No, però és que em sembla essencial, perquè al final és el que hem de protegir, diguem això. Perquè podem parlar de molts termes, de molts paràmetres diferents, però si se'ns perd pel mig de l'arquitectura, diguem, ho perdem tot. I penso que aquest és l'escenari, no? És l'escenari, diguem, estem a casa dels arquitectes. Per tant, jo penso que està bé remarcar això. És com... al col·legi també, per acabar aquest petit, però és que ho he viscut, ahir arribava, no? I llavors et venen tots aquests termes. Aquest moment el col·legi evidentment ha de fer esforços per això, perquè els temes de gènere, perquè els temes de sostenibilitat, perquè la descarbonització, però no ens oblidem que el més important és veure com la gent jove pot abraçar l'arquitectura. I això què vol dir? Que ens hem de preocupar quins honoraris poden, com treballen, en quines condicions treballa la gent jove.
No? Tot això és fonamental perquè llavors no podem demanar que es faci bona arquitectura. En serà, me parece que era contigo, Lola, que lo hablamos el día de la presentación en Sants, no? Claro, este proyecto se ha alargado un año, y un año fundamentalmente porque abrazamos todos unos procesos participativos, muchos comentarios, muchos debates internos, que antes esto no se producía. Esto está bien que venga, muy bienvenido. Esto dará una arquitectura mejor, un fruto mejor. Pero luego hemos de adaptar a estos nuevos procesos que acompañe pues lo que es el valor de un proyecto arquitectónico, los honorarios, todo lo que representa, no perder la esencia de lo que es la arquitectura. Esto es fundamental. Si no, claro, entramos en un momento que, como toda la sociedad, está en un momento muy complejo de unos cambios vertiginosos, y además luego pues ahí perdemos el norte, es lógico, ¿no? Entonces, bueno, yo no me quiero extender más con esto, pero me parece que en este sentido yo creo que este proyecto, y creo que es bueno, como has dicho, ¿no? Pues creo que está bien tu intervención, porque sí, es un proyecto de nueva generación. No sabemos hasta dónde vamos a llegar, no entre todos, pero yo creo que entre todos, Ayuntamiento, ADIF, nosotros y todo el equipo, hemos puesto los ingredientes de la nueva sociedad de hoy. Pero claro, esto transforma la manera de trabajar de lo que es todos, incluso, ¿no?, en los propios equipos internos, yo creo, de ADIF, el Ayuntamiento en sí mismo, en los diferentes departamentos. Toda esta manera de abrazar un proyecto transforma, y no sabemos trabajar de esta manera. No sabemos, porque estamos aprendiendo a hacerlo. En fin, dejémoslo aquí. Pero me parece que es una buena... está bien, ¿no? Nosotros habíamos dicho de hacer algo más coral, y era un poco, sí, intentar explicar este proyecto desde todas las vertientes, no solo arquitectónico, sino como experiencia proyectual, como todos estos tipos de relaciones que, bueno, como decimos, pues os podéis imaginar la complejidad que conllevan, ¿no? Pero, en fin, lo más importante es que, habiendo abrazado todo esto, yo creo que todos lo que formamos el equipo, ¿no?, me parece que estamos satisfechos, y esto al final es lo más importante, porque ens hi podíem haver fet mal. O sigui, quan les coses són, no?, ja complexes, i a damunt ens trobem en un moment de canvi de la societat, de canvi de manera, pues això és complicat, és complicat. A la mínima et pots perdre. Jo penso que al final pues ha demostrat que totes les tensions que pot haver habido en el projecte, en el inicio, para encontrar los puntos de encuentro, se han ido resolviendo. Parecía imposible colocar toda la edificabilidad, al final se ha hecho. Parecía imposible poner toda la atención al viajero, con un poco contradicciones quizá a veces con la viabilidad. Yo creo que todo esto se ha conseguido, y entonces, bueno, ahí pues sí, decir que al final estamos contentos y aún trabajando, ¿no? Aún estamos ahí, pues, ¿no?, intentando pues que la plaza también avance, etcétera, ¿no? Porque claro, la plaza mismo abraza cuántos departamentos del ayuntamiento, cuántas miradas distintas, la del agua, la de la papelera, la del verde, la de... Bueno, claro, es que, ¿no?, todas con miradas propias, con toda su razón de ser, pero muchas veces contradictorias, y los arquitectos resulta que no solo hacemos arquitectura, sino que tenemos que poner y tener la capacidad de poner en síntesis esto para que todo el mundo al final esté satisfecho. Es complejo. Un poco, Ramón, también quería, para avanzar y pasar a la planta superior, valorar la capacidad de cesión que también han tenido tanto el promotor ADIF como el Ayuntamiento de Barcelona en este proceso en pro de la arquitectura, ¿no? Que un poco han ido comprendiendo y entendiendo, porque yo recuerdo al principio, cuando marcamos estos ejes, que ADIF nos decía, nos dejáis sin área en la alta velocidad, ¿no? Y nosotros decíamos, no pasa nada, subamos para arriba, ¿no? ¿Para arriba? Bueno, pues ahora tenemos una sala de embarque, ¿no?, que tú embarcas a 7 metros de altura del nivel de la calle y bajas directamente a 14 de profundidad, ¿no? Y te vas a las vías, ¿no? Esta flexibilidad que ADIF necesitaba
para embarcar y para hacer check-in con facilidad, lo tiene. Y la ciudad ha ganado otro nivel ciudad, ¿no? Entonces, bueno, y sobre todo, insisto también en la porosidad, que quizá no lo hemos remarcado, digamos que desde la ciudad, evidentemente, es una estación, es un elemento ferroviario, pero con esta vocación pública. Entonces, realmente este nuevo SANS lo que busca es la porosidad, evidentemente, en toda la estructura horizontal de visión del interior, pero también espacialmente, también hemos hecho, digamos, que sea muy porosa, ¿no? Que entre la luz natural, etcétera, etcétera. Y bueno, que pues, sobre las cuatro fasanas. Claro, sí, sí. Retomamos libro. Perdona. Sí. Bueno, havíamos bajado muy ràpidament de arriba hasta esta planta, fins a aquesta planta, fins a aquest nivell 1, no? Que és aquest nivell 1 de ciutat i d'estació també, perquè aquí tenim accés a alta velocitat i aquí tenim accés a rodalies, i després baixàvem a la planta baixa, que és la planta actual de l'estació, on podem reconèixer, com dèiem, la Gran Creu, que ens divideix d'una banda la zona del nord per alta velocitat i la zona del sud o de mar per rodalies, no? I enganxant, com dèiem, la plaça dels Països Catalans a l'estació i l'espai de Peiró també a l'estació, no? I veient com tenim tots aquests entorns, no? Que li donem tot un coixí a la plaça amb aquesta zona de Viriat, i volem, per descomptat, incorporar el parc de l'Espanya Industrial. I després baixàvem a Vies, no? que doncs, igual que hi ha el pàrquing Mar aquí, doncs, a la part nord es situa aquest contenidor de... Marca. No hi arribo. Aquest contenidor aquí dalt per tot el tema de la mobilitat. Val? I ens agrada veure aquesta, no? Aquesta platja de Vies, no? Que al final és la que mana, no? La seva estructura, com deia l'Estel. I la coexistència amb el metro, que m'he deixat, també. Sí, la coexistència amb el metro, que el metro el que volíem era fer un nou vestíbul aquí, no? que és el que d'alguna manera ens sortiria a fora però enganxat a l'estació, o sigui, formant part de l'estació però no, és dir, el tenim molt a prop però no el tenim dintre, com ara diem, nosaltres pujaríem per aquí i entraríem per aquí estant sota porxo, però podent funcionar també amb horari independent de l'estació, una nova part de... I mentre que, en canvi, el que és l'estació d'autobusos marxaria fora i aquí arribarien amb llançadores, no? cap a l'estació. Un 30% de la gent actualment arriba pel metro. Sí, vull dir que és una afluència com important, no? I deixant plantes una mica i entrant en la secció, potser s'entén més bé, no? Com dèiem, que hi ha aquest nou contenidor de cotxes, bicis o el que convingui. Aquesta del metro, no? Aquí hi ha les dues vies del metro i com sortiríem i pujaríem aquí. Tota la platja de Vies, tot el pàrquing de mar, que el que voldríem és que pogués tenir vista i ventilació i visió sobre el parc de l'Espanya Industrial. Després aquí tenim tot el que seria el nivell del vestíbul. Aquí precisament és on sota aquesta porxada, que és la que rep la rampa del nivell 1, tindríem protegit l'accés per al Kisan Train o per arribar i marxar. Després tindríem en aquest espai, com vèiem, l'alta velocitat, aquí tindríem l'eix central i aquí tindríem rodalies. Per sobre d'aquí, pintat amb aquest groc, pot ser és terciari, comerços o oficines, bàsicament més oficines, i el verd seria les pròpies oficines d'ADIF, no? Després hi ha tota aquesta planta estructural i tècnica, és molt interessant a nivell d'estructura, perquè realment, com que tenim tota l'estructura bona que ens ve de les andanes, amb unes llums, diguem, 20 per 20, són 18 per 22, el que fem és, gràcies a fer cor, no? De dir, pugem uns pilars grans amb aquestes llums, d'aquests 20 per 20, fins a fer una gran coberta o una gran
ja serà una gran, diguem, superfície estructural, no? Un gran sostre estructural, i que amb la mida que demana, doncs, ens permet recollir també totes les instal·lacions, vull dir que es converteix en una planta estructural i tècnica de la qual després pengen els forjats, no? Llavors és bonic perquè hi ha una planta que té discontinuïtat, no? Perquè diem, els que venen de sota i els que venen de dalt, hi ha una planta que no té estructura, no? I també li fa, li dona la seva gràcia. Sobretot era per fer coherent, diguem, el fet que a baix, o l'estructura principal que neixen de les vies, ve determinat per l'ús ferroviari, però quan hi afegeixes plantes amb alçada, amb altre tipus d'usos, diguem, ja no necessita d'unes altres mesures estructurals. Llavors, d'alguna manera, es fa la planta aquesta estructural, que penseu que queda plena d'instal·lacions, vull dir que si no la féssim, doncs també seria un desastre a nivell de cobertura. Per tant, per endreçar les instal·lacions, es fa una planta d'instal·lacions, i aquesta és la que llavors li pengen els forjats que té sota. I això ens queda al nivell del que seria l'actual sòcol Barcelona. I després, amb una secció longitudinal, aquí tindríem la plaça de Països, tindríem aquesta nova sala d'embarcament, no? amb aquestes escales, i aquí... No sé si és un entre, no? Aquesta sala que abans remarcava, aquí potser es veu més bé, no? Diguem que serien espais molt lluminosos, diguem, les sales d'embarcament, per tant... Fins i tot jo diria que quasi esdevenen com làmpares cap a l'interior, ja que l'interior és molt fosc, diguem, no? Doncs tot per intentar que realment l'estació prengui molta més llum. I després aquí, doncs, tenim aquest altre nivell ciutat que dèiem, no? Diguem, tinguent la llum voltant el Barceló, i aquí, doncs, tenim, bueno, les arribades. Aquesta és per les sortides i aquesta és per les arribades d'alta velocitat. Jo, perdona, Carme, només apuntaria aquí que es veu bastant bé, no? En aquesta secció de la planta tècnica o estructural, és aquesta cota, no? Aquesta rasant que li hem donat, que és la del sòcol de l'hotel, diguem, i que aquest, nosaltres ens hi referim com el mantell, no? Que aquesta cota, diguem, ha ajudat molt, ha costat molt també, però ha ajudat molt a trobar aquest equilibri de com encabir aquests, d'on donar cabida aquests 135.000 metres quadrats, que d'entrada hi havia aquí com una fricció entre l'equilibri de l'escala més, diguem, de teixit urbà. Era la patata, no? Calenta, vam. No? Entre l'Ajuntament, que compartia amb la voluntat d'un edifici que pogués dialogar amb l'entorn urbà, però havent, per canvi, a nivell ferroviari, de donar cap de part. Haver com treballat amb aquesta cota, aquest mantell, ha ajudat molt, diguem, a donar una resposta positiva en aquest sentit. A nivell, diguem, de conjunt, el que és la coberta, doncs, dona aquesta unitat a tot aquest programa mixte tan complex, però llavors hi ha matisos diferents per tal de que ens adaptem als diferents teixits que té l'entorn, no? Perquè és el que dèiem, diguem, al voltant, des de l'Espanya Industrial, a la zona de l'Eixample, a la zona del barri de Sants, va tinguent, diguem, diferents teixits, i per tant, diguem, el volum, diguem, realment important, no?, per aquests metres quadrats, malgrat tenir-los, el que intenta és que cada cantó s'adequï el millor possible en el seu teixit. Per això la càrrega més gran de metros acaba estant al cantó de l'Espanya Industrial, que diem que tens, degut al parc, un gran buit, allà és, diguem, on s'hi posen la quantitat més important de metres quadrats. Llavors, diguem, ara ja veurem el projecte més amb imatges i no tant amb plànols. Aquí dalt, a la dreta, hi ha una mica la mosca de veure d'on són totes aquestes imatges. Aquesta jo crec que ja és prou reconeixible, no? Des del carrer Provença, mirant l'estació i la plaça, com nosaltres passem per el corredor, com entrem a l'estació, aquesta seria l'entrada de l'estació, com passem per el punt on es troben els dos eixos, com avancem cap a Peiró. Ah, és que jo tinc el sentiment que és molt tard, que sí, no? De que sortim cap a Peiró, no? I de com aquesta sortida de l'estació, doncs, veu també d'aquest espai, no? Que és una naturalesa molt diferent a la plaça dels Països Catalans, no?
i com des de, precisament des de la Ronda Sant Antoni, veiem el Peiró amb l'estació i el Barceló. Si ara, com que fa aquest ús, diguem, si hem fet com l'eix central creuant l'estació, ara voltaríem, diguem, per al costat nord, no? Diguem, i començaríem veient aquesta imatge de la plaça i passaríem per al seu costat, no? En aquest costat que se li afegeix i l'amabilitza, i que permet mantenir-la. Aquesta zona més tova s'aprofita per intensificar tot el que seria més jocs per nens, no? Diguem, perquè aquí quedes bastant allunyat, quedes molt protegit de la vialitat, també buscant l'ombra que donarà la gran coberta. És, i els, dir, arbres, no? Sí. No? I avançant, doncs, ja estem més com a la part que veiem el tema del bosc viriat, i a l'esquerra, no? Seria com l'accés a l'estació en aquest eix transversal, no? Diguem, des del mar, des de la muntanya cap a mar, i amb aquesta arribada del metro que veiem aquí a l'esquerra. I com seguim, i doncs hi poden haver, doncs, usos més, des de la pàrquing de bicis, a ludoteques, a jocs per nens, diguem, és tot un espai com molt més integrador, no? en quant a usos, en tot aquest entorn, no? Per arribar a Peiró, i on hi van havent aquestes terrasses graonades, no? Que van pujant fins a aquesta planta 1 de ciutat, no? Fins en aquest nivell, no? Que nosaltres, diguem, és com un últim nivell, vas pujant fins a arribar aquí a Amber, i gaudint de tot aquest espai urbà. I com al costat d'això hi ha la imatge que ens està aquí acompanyant aquesta estona, no? Que és aquesta visió des d'aquest nivell 1 de tot l'espai de Rodalies, no? I ara, si veieu la fletxa dalt, diguem, d'aquest nivell 1, que hi ha com aquests dos carrers o aquestes dues rambles que estan a costat i a costat de l'hotel, aquesta seria la Rambla Est, que primer de tot ens trobem l'accés a Rodalies, i després ens trobem l'accés a alta velocitat, i quan sortim i traiem el cap acabem veient el Tibidabo, i després quan girem i passem per l'altra rambla, no? Això quasi s'ha d'anar seguint amb la mosca, no? Mana? Hi ha els lluernaris, no? Que ens donen llum a l'estació aquí en el terra, no? I sortim a l'altre costat veient Montjuïc, no? O sigui, estem posant en relació a aquests dos referents de la ciutat des d'aquest nivell, no? Això seria com es veuria des de més lluny, des d'aquest costat i des de l'altre. Per explicar també aquesta voluntat que teníem des de l'Ajuntament, també ens van marcar molt, de que l'edificabilitat en cap cas no hi hagués una interrupció visual entre Montjuïc i el Tibidabo, no? Que sempre hi hagués aquesta permeabilitat visual, i sempre s'ha posat l'edificabilitat perquè en cap moment sobresortir el volum del Barceló pels costats ni per dalt, no? I una mica, si aquest és com l'avantprojecte global, diguem, ara aquí el que hi ha és aquesta fase 1 que dèiem, no? És aquesta primera fase de l'estació, la plaça i els entorns, no? Diguem que això ara, d'alguna manera, aquest avantprojecte global es converteix en un executiu de primera fase, on es fa bàsicament l'ampliació de l'estació a partir d'aquest nivell amb alta velocitat i Rodalies, i remodelant tota aquesta part perquè també puja cap amunt, i tot el projecte de la plaça dels Països Catalans, i el que s'ha incorporat ha estat dir: obrirem aquest eix, no? Que això era tancat, obrirem i farem que els entorns d'alguna manera vinguin de moment fins aquí, fins a acompanyar en aquestes noves portes a l'estació, no? Diem que ara el que realment nosaltres veurem en un termini immediat, relativament immediat, seria aquesta fase 1 de l'avantprojecte, que inclou tot això, no? I buscant, doncs, com sempre, aquesta... perquè la fase 1 que comença a construir aquest interior, doncs veiem la importància d'aquesta relació entre el dintre i el fora. Aquí ho veiem, doncs, el vincle que tenim amb Rodalies, i aquesta seria realment l'alta velocitat, no? El vestíbul d'alta velocitat,
que bueno, el fet de que tingui aquests dos nivells, no? I fins i tot tres, no? Diguem, perquè aquest seria el nivell de baix, aquest seria el nivell 1, i aquest seria un nivell del Tell on hi haurien les sales més de premium, això, les sales VIP, per tant, sortia les sales VIP premium, que les tindríem aquí dalt, i bàsicament, diguem, com des d'aquest nivell 1, diguem, aquesta seria la imatge, no? Diguem, seria l'espai aquest de l'alta velocitat, buscant que sigui un espai que realment et faci sentir a gust i relaxat. A vegades la gent a les estacions es posa nerviós, no sé què, inclús deien, no?, que hi havia una estadística que deien que els... No? El 40% dels infarts, no?, es produïen, sí, en estacions de tren i aeroports. Sí, el 40% dels infarts es produeixen en estacions i aeroports, amb la qual dèiem que estava molt bé intentar una mica reduir aquest nombre per tenir un espai. I els hivernaris també, no?, que et permeten veure el cel, no?, tota la lluminositat, dona una dimensió. I aquí és allò que passa quan us explicàvem, no?, de que com que tenim l'estructura que ens ve de baix i que ens puja fins a dalt, i això ve penjat de dalt, tenim aquest nivell com tenim aquest sostre sense pilars, no?, com màgicament flotant en aquest espai, no?, que això ens semblava que una mica era el que ens bueno, agradava d'aconseguir. Sí. Ens agradaria pensar que trobarem un espai, diguem, amb una atmosfera el més relaxada possible. No sabem que els aeroports, les estacions, amb tanta gent són llocs complexes, d'estrès, vull dir, el tema de comerç, doncs, també estem intentant controlar-lo i posar-lo de la millor manera, però sobretot intentar això, doncs, que la gent tingui aquestes sales d'embarcament, siguin com que tu estàs a prop ja d'entrar, estiguis tranquil, saps la via, no et sentis, no?, apretat. Bueno, ens agradaria pensar que aconseguirem això, tenir realment un gran centre de mobilitat molt important, però que alhora pugui transmetre una pau i una serenitat dins del que és possible en aquest tipus d'espai. I ja està, aquí només era, bueno, jo crec que de la plaça, com que ja n'hem parlat al llarg de tota la... potser ja no m'hi referiria. I res, aquí hi havia una comparativa de antes, después, antes, después, antes, después. I diem, una mica és la imatge que és com la foto final i la foto del mentrestant d'aquesta fase 1, no? De lo que ara anirem a fer. Que la idea és que es pugui concanetar, no? Diguem, això sí. És el que està realment, no? Diguem que hi hagi, no, els projectes que un empalmi amb l'altre per tal de que no quedi la cosa aturada. I veure com aquest dibuix inicial, la força d'aquest dibuix, s'està intentant aquest esperit arrastrar-lo fins al final. I vinga, nos callamos. Moltes gràcies. En Josep Boigues sempre feia la broma quan anàvem fent el procés, no, no em ve el cap perquè és el que ha dit l'Estel, que sembla fàcil, però que ho feia, deia, per temporades. Bueno, ara estem al començament de la tercera temporada, no? I bueno, realment era així, perquè no, cada procés per arribar un pas endavant, doncs, demanava, doncs, tot un... no, un procés de treball, de concentració amb una part, no, tinguent en compte la totalitat, però ha anat creixent d'aquesta manera. Llavors, diguem, la relació amb aquest tema de sèries ha estat interessant, no? O sigui, al final no sé quantes temporades hem fet, però bueno, bastantes, Bueno, buenas tardes y gracias a todos por estar aquí. Yo estoy encantada de participar junto con el equipo de RCR en esta presentación, yo y Adif, ¿no? Representando a Adif y que bueno, pues estamos soportamos la arquitectura de RCR con AINCO. ¿Qué os diré? Pues que es ilusionante para DIF poder intervenir en esta infraestructura, que es la segunda por número de viajeros, ¿no? Los esperados 58 millones de viajeros que pasarán por la estación en 2030 son los que se van a encontrar esto, ¿no? Se van a encontrar un ejemplo de arquitectura icónica que se va a quedar ya aquí en la ciudad de Barcelona
y que entendemos que va a ser un referente en funcionalidad, en accesibilidad, en sostenibilidad, en innovación, ¿no? Se va a aportar al patrimonio arquitectónico de Adif mismo un gran valor, ¿vale? Y a la ciudad un valor también que se va a quedar aquí. Esta ilusión que tiene Adif por intervenir en esta infraestructura, he de reconocer que también es una ilusión personal. Hace yo ya más de 15 años tuve la oportunidad de intervenir en la primera fase. Estuvimos aquí haciendo posible la entrada de la alta velocidad en esta estación. Y en aquel momento la crisis nos llevó a parar en andenes la intervención. Ya estábamos trabajando de hecho con RCR. RCR tenía un primer, ya no recuerdo si era anteproyecto o proyecto básico. No, proyecto ejecutivo. Proyecto ejecutivo. Es que ya ha habido una intervención de ellos y de hecho, digamos que la planta de andenes estaba preparada para ese proyecto. Es decir, otro de los condicionantes que sí que habéis mencionado, pero que es muy importante, es que la planta de andenes, además de tener una estructura de X por X, está ya reforzados los pilares, están reforzadas las cimentaciones y están hechos los huecos por los cuales vamos a acceder desde esas salas nuevas que están proyectando ahora en 2022. Y entonces es un reto porque no solo se han encontrado con una propiedad que había cambiado su manera de pensar, porque nosotros también en estos años hemos cambiado nuestro modelo de explotación y nuestras necesidades, se han encontrado con una ciudad que ha cambiado también su modelo de ciudad, que tiene un modelo mucho más sostenible, mucho orientado al ciudadano, pero es que la restricción venía también por abajo, es decir, y además no les hemos dejado moverse, no les hemos dejado grado de libertad abajo, han tenido que encorsetarse a eso, más un planeamiento que vigilaba la sostenibilidad económica de la operación. En aquel momento íbamos con un socio que era un promotor de centros comerciales, que era el que impulsaba, digamos, esta intervención. Yo recuerdo alguna reunión tensa, porque vos, era sí. Una visión vuestra. Bueno, y porque aquel momento, ahora no me acuerdo, Río Fisa. Pero claro, que eran unos, era, sí. Bueno, Es que centros comerciales. Oye, es que quería sus escaleras mecàniques que salieran a la plaça de Països Catalans para acoger la gente y todo el frente era comercial. Era un concepto de proyecto y de ciudad y de proyecto y de estación completamente diferente. Sí, ¿no? Sí, y entonces la crisis llegó para todos, Río Fisa desapareció, los demás no, pero casi. Y ya os digo, o sea, personalmente para mí haber entrado en este proyecto de nuevo, con esta nueva visión, realmente me ilusiona también, porque es cerrar esa herida, ese proyecto que dejamos inacabado en 2008 o en 2009, cada uno en una fase, pero y ver ahora en lo que se ha convertido. Yo sinceramente recuerdo vuestro proyecto de aquel momento y veo este. A mí este me gusta más. Todo ha cambiado, nosotros también. Todo ha cambiado, claro. Pero creo que parte de lo que ha cambiado es lo que hacía referencia y que hablamos el día de la presentación, es que es un referente en proyecto colaborativo. Sí, es decir, que esto cuesta. O sea, llegar a acuerdos, o sea, el estar sentados mano a mano, no con una propiedad, sino con dos propiedades. Todas las semanas hay reuniones sistemáticas. Y cada una de ellas con múltiples departamentos. Bueno, como los de la plaza. Si solo en la plaza hay tantos departamentos, en Adif, que somos 13.000, sabéis que también el ayuntamiento, pues eso, o sea, que es así como se trabaja ahora, sí, ¿no? Sí. Que evidentemente el resultado es mejor, pero el camino es duro. O sea, hemos tenido hasta que hacer relevos en Adif, porque no aguantábamos el tirón este, pero realmente yo creo que, imagino que como lo ha podido ver todo el mundo, el proyecto es precioso. Yo solo espero que, bueno, pues que el anteproyecto es la hoja de ruta que nos hemos establecido ambas administraciones. Es el objetivo, es el faro hacia donde nos dirigimos. Que es un futuro, como habéis comentado ya, que no es lejano, es un futuro cercano, es un futuro que se está trabajando con tres proyectos que estáis redactando a la vez que presentáis el anteproyecto. Es decir, que damos respuesta al requerimiento del ayuntamiento
que en su momento dijo, sí, tú quieres ampliar la estación, pero tiene que ser sabiendo hacia dónde quieres ir. Dice, bueno, pues ahora sabemos hacia dónde queremos ir todos y empezamos a construir proyectos que nos van a entregar en breve, de uno en uno, y que ADIF tiene intención de aprobar en el primer semestre de 2023. Es decir, son realidades que, en las que estamos trabajando para poder empezar a ejecutar obras en el 2024, de manera coordinada con otras actuaciones previas que está desarrollando también el Ayuntamiento y que nosotros estamos desarrollando y que son necesarias para poder hacer esto. Y está, yo creo que la ilusión está trasladada, es compartida por todos los que hemos intervenido. La sensación con la que nos quedamos en la presentación del día 16 fue de alegría a todos, ¿no? Era como cuando nace un niño, o sea, es alegría total, esto es nuestro niño. Yo espero que ahora podamos de verdad llevarlo a cabo, ¿vale? Que ordenemos los siguientes proyectos y que puedan salir uno a uno, sin prisa pero sin pausa, y que lo podamos ver todos, ¿no? Que es una preciosidad. Y ya está, agradecer a todos los que han colaborado de una u otra manera en la elaboración de estos proyectos y que mantengamos la ilusión. Yo por mí, yo estoy aquí y a full con vosotros. Pero nada, ya está. Muchas gracias. Alguna pregunta concreta, breu? Espera que fem arribar el... Lo de agrupar les dues circulacions a un costat i fer la creu era absolutament necessari. I si hagués de dir totes les coses abans d'aquest projecte, tardaria doncs, tota la presentació. Llavors, només em centraré en una cosa, que aquest pati meravellós aquí no arriba a les andanes. Les andanes són, no són l'infern, però el purgatori. I aquest pati meravellós podria arribar fins a baix. Sí, no tens el micro posat. Aquesta, no, és òbvia, va ser de les primeres coses que realment ens van plantejar la possibilitat precisament del valor que nosaltres donàvem a les vies, no, aquesta, i que pogués ser realment des d'andanes fins a la coberta com tot aquest element, diguem, conformador de tot. Però és clar, has de tenir en compte que, diguem, estem en una cosa molt sèria, no? Són trens d'alta velocitat, porten, diguem, un escalfor... Hi ha una normativa d'incendis, bueno, les catenàries... A nivell d'incendis... Unes catenàries, unes velocitats, filtracions... És molt complicat. I bueno, es va treballar, es va mirar la possibilitat de si era possible d'alguna manera fer buits, fer, encara que hagués fet alguns en vidre, diguem, de tenir consciència. Però... ja que parli de les cavernes, no? Sí que hem de dir que l'avantprojecte, perquè tenim dades de Sener que ens ha passat, no? en les andanes ara s'arriben a 40 graus en estiu, o sí. 38, és una barbaritat. Sí. Llavors hi ha un projecte de ventilació mecànica, però nosaltres en l'avantprojecte hem incorporat el concepte de torres del vent. Aprofitant que fem una edificabilitat que arriba fins a la cota superior del Barceló, posarem unes ximeneies que passivament l'aire anirà renovant-se, agafa aire per la part de dalt, l'impulsarà fred i puja al calent. Llavors hem incorporat un tema de ventilació natural en les andanes per baixar de forma passiva la temperatura en andanes. Jo després també com només puntualitzaria que hi ha una simultaneïtat de factors, no?, que conflueixen a l'hora de poder prendre una decisió, que quasi no es pot prendre cap, no? És com un miracle que es prengui alguna, no? Però clar, jo estava pensant, que tampoc ho hem comentat, no? Però clar, no és només el tema de si es pot o no, perquè hi ha condicionants estructurals, estructura preexistent, de programa, que no hem dit, però nosaltres dintre de l'encàrrec vam redactar, crear el programa de necessitats, val? O sigui, l'arquitecte, la UT, ho vam haver de fer,
amb una estació que, com deia la Carme, és passant, no té espai per créixer com al seu voltant, no volem que creixi cap a dalt, no? Amb la qual cosa, tota aquesta suma de multiplicitat de factors complexíssims fa que tinguis una experiència de llibertat, no sé, és un miracle això que veiem ara mateix. Sí, sí. En tot cas, és una molt bona pregunta, és una pregunta lògica. Ho hem intentat. És veritat també que a partir d'això m'he anat fixant molt en moltes estacions, no?, d'arreu. Clar, les andanes, en realitat, a tot arreu no són potser lo desitjables que ens agradaria, no? Han de ser, en tot cas, veurem projectes de nova generació, no?, que s'adecuin molt millor a tot això que diem, ventilació, molta més qualitat ambiental. Però, clar, són coses que, si no es plantegen molt de base, tenen tanta complexitat a nivell funcional, estructural, de bombers, d'incendis, és molt complexa. I que és una estació passant, insistim en el concepte. Sí. O sigui, no és de termini, és passant. Sí, no tens, sí, una altra que estar damunt d'ella. Ara està soterrada. Són moltíssimes vies, no? Una carpa de vies que arriben a baix de l'estació d'una manera. Respecte a la primera pregunta que has fet, de si era necessari passar la vialitat als eixos. Els eixos no, que és absolutament... Sí, ho has dit com una constatació. Com una constatació. Ah, vale, d'acord. Per poder tenir tots els autobusos allà, doncs ja millor, però bueno. A mi si hi ha gratacels a dalt com a usuari, m'és igual. Jo el que vull és llum natural, que no faci calor. És el que s'ha intentat i has vist que ens surten imatges que els eixos transversal i longitudinal, també en els cassetons, perquè damunt la llosa que tenim a dalt existent i que hem de mantindre, té uns cassetons d'unes mides 3x3 i molt irregulars, doncs hem fet lluernaris inquivint-los en l'estructura existent per poder il·luminar la planta baixa també naturalment. Però no l'andana, vull dir, a mi només m'importa l'andana i la ciutat, tot l'intermig és que podria no existir. Vull dir, si de l'andana sortís una escala i estic al carrer Tarragona, pues estaria bé, perquè això és com tornar a los antiguos apeaderos, sí, no? Això estaria bé. Realment és una idea que va sortir molt a l'inici. Ho podem convertir en set apeaderos? Sí, sí. Vam començar el projecte, aquesta etapa del projecte, fent set apeaderos. Sí, sí. Però, com hem explicat avui, la realitat és molt més complexa i ara el que no podem fer és com reduir-ho com reduir-ho d'una manera tan simplista, no? El que es tracta és d'intentar fer síntesis, més que una simplificació que no té sortida, és intentar fer una síntesis que aparentment ho converteixi en elemental, que és una mica diferent, eh? Aquí hi entren com una mica la subtilitat del terme, però és interessant la reflexió. Sí, sí. És a dir, podríem desmuntar tota l'estació i convertir-la en siete apeaderos? Bueno. No, però vull dir, podríem... Bueno. Podríem treure la plaça dels Peixos Catalans, que al final no serveix de res. Què dius? Sota. La plaça realment està sota, és les andanes, tota la gent està sota. I la plaça dalt és per quatre skaters, no, que els pots ficar al parc de l'Espanya Industrial. No, és ciutat. Tenim estació i ciutat. Mira, Barcelona-Sants, estació i ciutat. No, això forma part, tots tenim opinió i això és bo, sí. Criteri, el que passa que al final hem d'intentar recollir, no, el que hem de fer síntesis. Hem de fer síntesis, és una bona manera. És un dels factors fonamentals de l'arquitectura, no? Aquesta capacitat al final d'analitzar per tots cantons i veure el que pertany al major benefici, no només el podríem dir arquitectònic, potser. Molt bé, alguna cosa més? Doncs escolta, moltes gràcies.